bienvenidos a todos a esta Diada de Cataluña. Vamos a empezar el acto de hoy cantando junto con el coro del Casal de Cataluña el himno de Cataluña al 02. Diada Nacional de Cataluña, una fiesta para la libertad. El 11 de septiembre conmemoramos la derrota sufrida por Cataluña a manos de las tropas españolas de Felipe V de Borbón. Cataluña, que había sido hasta ese momento una nación soberana, perdió las libertades nacionales, las leyes propias del país y sufrió la prohibición del idioma y la cultura catalana en todos sus aspectos. Después de años de oscuridad, en 1932, en el marco de la Segunda República Española, Cataluña consiguió un estatuto de autonomía con el que recuperaba parte de sus libertades nacionales. Pero después de la Guerra Civil, la dictadura del general Franco sumió otra vez a nuestro país en la represión más dura que haya sufrido jamás Cataluña, a tal punto que podríamos decir que se trató de un verdadero genocidio cultural con miles de fusilados en medio de la más irracional persecución. Entre ellos se encontraba Luis Companys, el único presidente europeo fusilado por el nazifascismo. Con la llegada de la democracia se aprobó en 1979 un nuevo Estatuto de Autonomía de Cataluña, con el cual se dotó al país de unas instituciones y un gobierno propio, pero insuficientes. Y desde entonces no se ha podido alcanzar un nivel de autogobierno satisfactorio. Cada 11 de septiembre, los catalanes seguimos manifestándonos para reclamar el reconocimiento de nuestros derechos nacionales y más competencias de autogobierno. La fiesta por la libertad se configura como un acto político de la sociedad civil catalana para celebrar la Diada, de manera festiva y reivindicativa a la vez. Nosotros, los catalanes de Buenos Aires, al igual que en todas las ciudades y pueblos de Cataluña y en todos los casales del mundo, conmemoramos esta fiesta como expresión de catalanidad y reivindicación de nuestros derechos como pueblo. En nombre de la Comisión Directiva del Casal de Cataluña de Buenos Aires, agradecemos vuestra adhesión a esta conmemoración. Vull enviar una salutació especial a tots aquells conciutadans nostres que per raons personals o professionals es trobaran fora de casa en aquesta diada. Allà on siguin, allà hi haurà Catalunya. Bé, l'11 de setembre commemora
lluitar amb coratge, dignitat i heroisme, per una causa justa, la defensa de la seva sobirania. L'11 de setembre fou també el final d'un procés polític a través del qual Catalunya vol assegurar-se la seva llibertat, consolidar la seva autonomia, mantenir l'estructura d'estat fins aleshores, respetuós amb el seu caràcter plurinacional. Finalment, l'11 de setembre es paradoxava a partir del 1976, inicia de tot un procés de reconstrucció del nostre país, basat en un esforç sostingut de treball, d'innovació i de progrés material i civil. Aquests tres aspectes de l'11 de setembre tenen un comú: el patriotisme, el sentit de la responsabilitat i la moral de l'esforç, valors que confereixen grandesa en aquell període de la nostra història i que expliquen per què la derrota i la repressió, que fou dura i molt llarga, no varen acabar amb el nostre poble. Per tot això, es pot ser que els catalans ens encoratgem a seguir avançant i anar creixent. No som un poble bel·ligerant, som un poble treballador, lluitador per allò que ens pertany, defensant sempre el que ens volen perdre. Ens han sotmès, però sempre tornem a treure el cap i recommentem la llibertat. Avui commemorem la Diada Nacional de Catalunya i, com sempre, reivindiquem els nostres drets. Moltes gràcies. Visca Catalunya! Bueno, a continuación voy a leer algo acerca de la bandera que tenemos aquí, que es la bandera escalada. Un poco la historia de cuál fue el origen de esta bandera, que muchos no saben que tuvo forma jurídica en el año 1928. Esto que les voy a leer está en catalán, pero explica cuál es el origen y cuál es el símbolo, qué significa para los catalanes esta bandera, la escalada. La senyera tradicional quadribarrada els quedava curta a nivell al costat de l'espanyola, que la neutralitzava ideològicament. La necessitat de la creació de la bandera de combat pren forma definitiva a través de la inspiració de l'activista i polític Vicent Albert Ballester. Uns joves propers a la Unió Catalanista i pertanyents al semiclandestí Comitè Pro Catalunya, del qual Ballester era el president, internacionalitzaren el fet nacional català utilitzant la bandera de l'estel solitari. El fet de tenir un estel i un triangle a la nostra bandera de lluita no és un fet casual. La simbologia de l'estel solitari simbolitza per ell mateix la llibertat i en la bandera la independència del país que representa. El triangle equilàter representa l'estabilitat i la simplicitat. Tradicionalment és el símbol de la dignitat. Si ens fixem en les banderes d'estats independents i els de les nacions sense estat, encara no reconegudes, en moltes hi sovintegen estels. De tots aquests estats independents, el més antic de tots, on hi figura un triangle i un estel, és Cuba, antiga colònia espanyola fins l'any 1898.